Yo, ¿qué pasa? Este es el show del Carlos Bueno, el Fueno. Aquí lo tenemos, mira. Pam, dale duro. Benvingudes a Generació Perduda, com heu dit, ja estem aquí. Gràcies avui al Juanma Díaz, un dels nostres convidats que de seguida presentarem. Abans, però, avisar per la gent que mira això pel YouTube, no tenim una càmera normal, avui tenim una flipada tecnològica, que és una càmera 360 que ens està gravant a tots al voltant. Per tant, qui estigui mirant al YouTube, sabeu que amb les fletxetes, em sembla que és, o podem girar el mòbil, podreu anar a seguir-nos. Avui és interactiu, és el programa interactiu. Sabem que hi ha gent que normalment es posarà això al podcast de fondo. Si voleu veure'ns, avui haurà de ser una mica més en presència, més amb atenció plena. Com deia, tenim el Juanma Díaz avui a la meva esquerra. Un aplaudiment per ell, Juanma. Buenas. Tornes aquí avui després de... Vas venir fa uns capítols. Sí. Sí? Et fa il·lusió ser aquí una altra vegada? Sí, aquí estamos, venga. Avui, bueno, ja podreu suposar, no? Capítol 10, sona bastant rodó, com... Per què serà que estem en un altre lloc? Per què som més avui? Havíem de ser més gent, havíem de venir un parell o tres de persones que al final no han pogut venir. Però bueno, estem aquí i ja està, estem contents amb els que som. També tenim a la meva esquerra Adrià Pagès, Hola. El músic, què tal? A la meva dreta el Pau Muñoz. Hola, bones. Pau, estàs també content d'estar aquí una altra vegada? Sí, sí. Tu vas passar bé l'última vegada? Sí, m'ha molat. I a l'Oriol Julià, com no? Alguna cosa a dir, Oriol? Hola. Vale, bueno, hola, perfecte. Doncs avui som aquests, i amb aquests anirem fent, oi? Vinga, som-hi! Un dels temes recurrents a Generació Perduda, i l'hem comentat crec que amb tots els que heu estat en aquesta taula, és sobre el nom en si, de Generació Perduda, un nom controvertit, ha portat realment polèmiques, i bueno, cadascú ha anat donant la seva opinió de quina generació som, i llavors les hem recollit i hem pogut agafar el que, bàsicament, les diferents generacions que creiem que som, la gent que ha anat passant pel podcast. Ho podem escoltar? No sé, generació Z li diuen, però és que crec que nosaltres encara ni tan sols. Som una generació precària. La generació d'ara. Tota aquesta mirada cap a l'autocura i cap a lo important que és jo veure què és el que em passa, ens allunya els uns als altres. Una paraula, no sé, però amb dues sense expectatives. La generació i el ara què. De l'oportunitat. Cada generació una mica es construeix lo seu i em sembla que lo interessant és com de bo ets a l'hora de construir el mite de la teva generació. Pau Muñoz. Crec que ets l'únic d'aquí que no ha donat la seva. Bueno, tu diria tampoc, em sembla. Quina generació som? No l'hem sentit. No, és veritat, no s'ha sentit la teva veu. Quina generació creus que som? Jo ara em pensava, li preguntaries al Pau i tindria temps de pensar-m'ho. He fet un amago. Ara anirem al Pau, Ara tiraré, em cascaré un triple i m'acolliré a les sàvies paraules d'una persona molt més intel·ligent que jo, que és la filòsofa Marina Garcés, que ella li agrada dir que a vegades sembla que vivim ara en una etapa pòstuma, no? Com ja s'ha acabat la història i estem en l'after, el temps afegit, abans no s'acabi el món, i ella reivindica que això no és veritat, que tenim una sensació d'etapa pòstuma, però que no és això. Aleshores, crec que estem una mica aquí, en el creure que molt no podrem fer, però que les possibilitats hi són. Aleshores, és una generació on l'esperança potser no es veu, però que hi és. I les possibilitats connectes amb aquesta oportunitat, amb aquesta esperança que es deia, no? Sí. Pau, tu ets un representant de la generació Z, dels que ha passat per aquest podcast. Crec que heu sigut 3 o 4. Quina generació? No sé si vols concretar en la teva o potser en les joves en general, de tots els que tenen menys de 45, per dir un número qualsevol. Pau, què diries tu? Quina generació és la teva? Bueno, jo diria que és una generació que està en canvi i que jo almenys tinc esperança amb ella. Vull dir, sí que és veritat que en aspectes no estic molt d'acord, però pot ser que en un futur vagi cap a... No estàs d'acord en què vols dir que no estàs d'acord amb alguns aspectes? Amb actituds dels joves de la meva edat. Vale. Dels altres joves. Sí, jo no em considero que estigui dintre. En tercera persona. Però he estat dintre. Però ara em considero que he donat un pas al cantó.
A un pas endavant o un pas al costat? Em refereixo que m'he decantat d'ells. És a dir, que no estic tan involucrat en aquesta generació. T'has independitzat una mica. Sí. Vale. Vols dir per què? En quin sentit? Bueno, perquè trobo que hi ha alguns aspectes que... Bueno, hi ha algunes situacions, millor dit, que potser requereixen més de personalitat i jo aquesta personalitat no l'he trobat en aquesta gent, en aquesta generació, i per tant, com jo no he estat d'acord en no posar aquesta personalitat que és necessària per fer les coses que tu vols, les coses que t'agraden i no dependre tant del sistema, no? Pues, sí, posa'm un exemple per concretar, per tocar terra. Vale. Una situació X que dius, aquí es necessita aquesta personalitat que tu dius. A veure, jo crec que això ens passa una mica a tots, però, per exemple, una situació en la que estàs amb un grup d'amics i potser aquest grup d'amics no t'acaba d'agradar o esteu fent alguna activitat que no hi estàs del tot d'acord, pues, si realment no vols estar allà, pues, almenys la meva opinió és que te'n vagis o que, bueno, el que et vingui de gust, no? Però potser el que faria un jove de la nostra generació seria quedar-se per sentir-se vinculat amb ells i, en canvi, jo intento fer una mica el contrari, o sigui, fer el que em sorgeix. I no creus que pot ser part de la seva joventut o de la vostra joventut el fet de encara no donar aquesta passa que tu dius? Si no tens una mica esperança en que potser d'aquí 5-10 anys la gent del teu voltant tingui aquesta personalitat que tu comentes? Sí. Per una qüestió també de creixement, de maduresa? Sí, potser sí. L'Oriol volia intervenir? Precisament volia parlar de la personalitat, aprofitant això que dèieu. Jo crec que no és només una qüestió d'edat. Òbviament, en l'adolescència hi ha una construcció. Jo sempre m'agrada dir que no hi ha una construcció de la personalitat, com es diu, sinó que hi ha una construcció del personatge, no? De quin personatge escullo, no? Com el personatge principal que escullo, no? La identitat primària. Però el tema de la personalitat no és de l'edat del Pau. Hi ha moltíssim adult que no està en personalitat i que està en personatge i que es deixa dur i que també fa coses en relació al que volen els altres o el que esperen els altres d'ell o d'ella. I, per tant, és un tema precisament a treballar. De fet, penso que quanta més persona durant més temps estigui en personalitat, millor va el món, i relaciono molt el procés personal amb l'evolució del món, no? Jo també soc molt del canvi del món, ja ho he dit alguna vegada, i ho relaciono molt amb d'això. Doncs, mira, molt bé. Ho relaciono molt precisament amb el procés personal de cadascú. Parlaves això de la gent, amb tot això que deies, a mi m'ha connectat amb la consciència, entenc. O sigui, és un tema de en quin punt de consciència estem en el nostre dia a dia, si estem en un nivell de consciència de televisió, per dir alguna cosa, de m'arriben coses i reacciono, o en una consciència més present. A mi em sembla que és consciència, elecció i responsabilitat. Han de ser els tres conceptes. Si et quedes només amb la consciència, molt bé, soc un idiota, soc conscient. Molt bé, gràcies. Però si no escullo canviar, si no escullo ser valent a la propera, si no faig cap decisió diferent, a la propera seguiré fent el mateix. I a la propera, no? Per exemple, en l'exemple que posava el Pau, doncs potser em costa molt marxar d'allà, però potser no agafo l'ampolla, m'ho invento, no? Una acció petita, no? Això és responsabilitat. Per tant, es necessiten els tres elements com per poder avançar. No només la consciència. Vale, tenim la consciència. L'Adrià i també el Vicent, que va venir a l'anterior capítol, no? Parlaven de l'esperança, l'oportunitat. També sentíem a l'Aleire que deia la generació i ara què? I la pregunta és aquesta. I ara què? Molt bé, tenim la consciència, ja això, però què fem? I per mi això és una mica la gran dificultat, que és què fem amb tot això ara, no? De fet, una persona em va dir una vegada, vale, i pots tenir 1000 preguntes de qui ets, on vas, no sé què, però la gran pregunta és com vivim, o sigui, com ho fem per viure, de quina manera vivim, no? Abans d'això, però, jo em pregunto, quines coses creieu, quines prioritats creu que s'han de canviar més? Quines coses, si poguéssiu escollir una cosa que dius, mira, això és una classe obligatòria que tothom aprendrà això. Totes les persones que em rodegen, o del país o del món, m'és igual. Tothom
que canviés aquest, que encara que sigui una cosa molt concreta, què canviaríeu? No sé, Juanma, que et veig molt pensatiu, estàs dient on m'he ficat. Joder, tio, una pregunta. Una cosa que tothom al món hauria de com tenir algun tipus de consciència... Bueno, que tu poguessis escollir una cosa que digués aquesta habilitat, que no sigui una gran cosa, saps? Que no sigui la consciència, l'elecció i la responsabilitat, clar, no? Però ni que sigui una cosa petita. Bueno, mira, si només pogués canviar una cosa, potser intentaria canviar la concepció que moltes vegades es té de la llibertat, que, bueno, de fet, culpa del màrqueting i en general del capitalisme, acabem entenent una mica la llibertat com la capacitat de decidir què comprar una mica, o una marca, també una mica vinculat amb el que deies d'una... no sé com has dit, una pose, no? Algo així. Intentar portar-ho més cap a una concepció de dir com et construeixes a tu mateix, en alguna mesura, perquè clar, todos somos construïdos, no? Però més enllà del potencial marxisme que pugui tenir a dins, puc entendre que l'individu pues, mira, està ahí i tal, i hi ha un poc de sartre també. Per tant, jo diria això, intentar dir, mira, potser pots fer-ho també, pots provar de construir-te d'alguna manera, pots provar de trobar algun sentit pel que fas i orientar-ho tot en base a alguns objectius que evidentment són falsos i els has construït tu i els has trobat tu i no són universals. Són construccions. Però... Sí, una mica així. M'agrada perquè aporteu diferents punts de vista que van molt d'acord amb... Ara parlàvem just de la identitat, però amb què us dediqueu o en què heu invertiu el temps. Jo no us he presentat avui, diguéssim, us he presentat pel nom, però tampoc he dit que tu, Juan, m'estàs estudiant, com vam dir, un màster, ja ho vas explicar en altres capítols. Un doctorat, perdona. Estàs fent el doctorat ara en història... Història medieval. Sí, medieval moderna. Economia, també. Història econòmica, història social. Perfecte. L'Adrià ja sabeu que és músic. Sí? Alguna cosa més? Sí. De moment no, només músic. Jo complementaria el Juanma, li deixo el primer semestre, i jo el que crec que seria interessant aprendre tots, i una cosa que a vegades pot ser un pes, és identificar que les nostres accions tenen conseqüències molt vastes i molt sovint que no les podem arribar a entendre. És a dir, ell parlava, no?, de com la individualitat i la llibertat s'associen molt al consum, a una societat individualista de jo sóc jo i el que jo vull, el que jo necessito en cada moment, i a mi el punt que m'agradaria ensenyar és com qualsevol acció que tu facis està connectada amb molts efectes amb la gent del teu voltant, no? Perquè sí que moltes vegades veiem les connexions immediates de les coses que fem, però també som molt una generació, abans que parlàvem de la generació, no? De jo vaig a la meva i el que faig jo no molesta els altres, no? Mentre no afecti la felicitat dels altres, i això al final no és cert. Qualsevol acció que emprenem, qualsevol paraula que diem, té un efecte, construeix el món al nostre voltant. Aleshores, per mi, l'ensenyament que m'agradaria traslladar, si el sapigués, perquè jo encara no l'he pres, seria aquest, com cada cosa que fem construeix el món. I, per tant, qualsevol minúcia, qualsevol acció és molt important i té un pes. Sabeu que si voleu intervenir, podeu intervenir quan vulgueu, no espereu que us doni paraula, però dic, connectat amb això que tu ara dius, que qualsevol cosa té un pes. Creieu en el canvi social? Perquè ahir feia una entrevista a una persona que em va dir jo ja no crec en el canvi social, crec en el canvi personal. I és una observació que jo faig, jo soc ni amateur, per dir-ho d'alguna manera, que és amb tot aquest coneixement, però tinc una sensació de que potser al segle passat, potser fa 100 anys o fa 150 anys, hi havia més esperança, més creença, en altres generacions, per dir-ho d'una altra manera, en aquest canvi social hi havia més esperança en fer canvis globals o grans canvis, i potser ara hi ha més la idea de, bueno, canvio jo, canvio el que puc, no? El de pensa global, actua local. Com ho veieu? D'entrada molts menys que fa 100 anys o 150, vull dir, estem parlant dels anys 60, és una altra història, els anys 80 és una altra història, aquí durant el franquisme i postfranquisme és una altra història, la gent sí que tenia una energia de canvi. La meva generació hem anat a moltes manifestacions, per exemple, aquí hem viscut el moviment dels indignats o el 15M, no? Sí. Per tant, jo crec que això forma part d'un pensament de canvi. És cert, si segurament
abans de la pandèmia segurament ja no estàvem aquí, postpandèmia encara menys. Em sembla que cadascú mira més cap a si mateix i si volem jugar una mica a les altes esferes, jo crec que s'ho han treballat superbé perquè arribem a aquest punt, perquè arribem a un punt de tenim el que necessitem, la nostra llibertat de poder comprar això i no comprar això altre, que deies tu. Tenim la nostra comoditat de dir, bueno, jo tinc m'és igual que em posin a l'oli a 9 euros perquè encara el puc pagar, saps? I això, jo no sé si alguna vegada, m'agrada pensar que alguna vegada s'equivocaran, tocaran el botó una mica més del compte i la gent tornarem a sortir, i tornarem a saltar i tornarem així. Omplir els carrers. Però no creus que també hi ha un punt d'esperança, o creieu que hi ha un punt d'esperança també en la idea d'aquest canvi personal, de dir... Totalment. O sigui, no esperaré a que hi hagi una revolució, per dir-ho d'alguna manera, sinó que jo ja vaig tirant i qui vingui que sumi. Però no cal que fem ara aquí una gran assemblea per fer canviar-ho tot, no? Dic una cosa i li passo al Pau. Per mi, el punt, encara que pensi en aquesta globalitat, per mi el punt, com deia abans, és el procés personal. També estic totalment d'acord. És el procés personal i és la famosa massa crítica. Arriba un moment a un punt de massa crítica on realment hi hagi un canvi global. Parlàvem abans dels punts de vista, tu en aquest cas ets educador emocional, treballes molt amb això, per tant, té una relació amb el que tu treballes, el que estàs dient ara. Pau, tu que ets això, que parlàvem de generació Z, justament una persona més o menys de la teva edat, en l'anterior capítol, la Carla Villegas, comentava que la seva generació era més resignada i escoltàvem, de fet, un àudio d'una conferència que es va fer fa uns anys a la Pompeu en la qual es distingia que hi havia la generació del 15M que s'identificava més amb el que es diu com millennials i en canvi es parlava de que la generació Z és més resignada. Tu veus així? Connecta amb el que deies abans de la personalitat, d'aquesta manca de personalitat, que potser... Sí, a mi em connecta més. O sigui, jo sóc dels que opina una mica com l'Uri, que potser el canvi global comença per un mateix, no? És allò de... O sigui, quan tu canvies de manera indirecta, involuntària, comences a veure com els del teu voltant canvien. Jo crec que en alguna etapa o altra de la nostra vida ens ha passat. Almenys a mi m'ha passat de començar a treballar tu mateix, de preguntar-te diferents coses i hi ha un punt que observes que hi ha un canvi, no? Llavors, si realment arriba el punt en què un gran nombre de persones per al seu compte aconsegueix fer aquest canvi, doncs potser arribaria molt més que no, cadascú per la seva banda, no? O sigui, que cadascú vagi, com tu diria, sense cap ordre, no? Quins canvis vols dur a terme tu a la teva vida? O tens pensats? Aquesta pregunta la faig extensible a tothom, eh? Quins canvis s'agradaria dur a terme? A mi el canvi en el que estic és el fet de la compassió, el fet de no irritar-me per algun comentari d'alguna persona quan no estic d'acord amb el que em diu, el que tinc davant, doncs que no m'afecti. No veure-ho com algú separat de mi, sinó com realment que som el mateix, no? Sentir compassió per aquella persona. Jo el canvi que incorporaria, i ho vull lligar una mica amb el que comentava l'Oriol, és el d'involucrar-se en accions col·lectives, perquè, com ell mencionava, no? El canvi des dels anys 60 fins ara és molt greu i és un canvi, sobretot, de model de vida, d'una vida col·lectiva en la qual tu estàs connectada amb el teu barri, amb el teu bloc de pisos, amb el teu poble, a una vida brutalment individualitzada, brutalment còmoda, no? Hi ha una cosa, jo tinc la meva dèria amb els serveis que et porten menjar a casa. Trobo que és la cosa que t'aïlla més del món possible, que evidentment per certa gent és imprescindible, no? Si tens dificultats de mobilitat, si tens problemes per sortir a casa, però en general no se'ns ven així, se'ns ven com la comoditat de tu poder fer el que vulguis. I aleshores, en una societat que constantment ens convida i ens impulsa a viure individualment i en nosaltres, hi ha un canvi que jo he fet els últims anys de concentrar-me molt en la meva carrera professional i artística i anar deixant de banda projectes col·lectius solidaris o no, senzillament de fer barri, de fer espai col·lectiu i de fer vida en comú, perquè al final aquests canvis socials no vindran, com assenyalava el Pau, si anem cadascú individualment a la seva banda, sinó si anem tots en bloc. I aquest és un canvi que vull incorporar. Que les coses perden significat, perden intensitat emocional, no sé, per dir-ho d'alguna manera, per exemple, en això que tu deies, no és el mateix fer pa, que sí, que fa molta il·lusió a vegades, que en el moment de dir, ai, mira, agafaré menjar d'aquí, però després potser no és
la mateixa experiència que anar a un restaurant, de la mateixa manera que no és el mateix posar-te cada nit una plataforma de continguts com Netflix o Prime o el que sigui, que anar a un videoclub a llogar una pel·lícula. És com... S'ha perdut una mica, això, no? Clar, la vida còmoda interpel·la a la mandra innata de tots els animals. Els animals tenim un mecanisme de conservació d'energia. Aleshores, la vida còmoda automàticament ens porta això. Però al final el nostre cos està dissenyat per viure en el moviment, per viure en el contacte amb els altres. Aleshores, evidentment hi ha una satisfacció en aquesta comoditat, però a la llarga estàs desgastant una eina que és per una altra cosa, que és el teu cos i la teva vida. Juanma? Jo, mira, tot això m'està fent pensar en una cançó d'un grup italià que es diu Tre allegri ragazzi morti, que diu això, exactament, tres alegres nois morts, que diu vorrei vivere in comune, ma sono bravo solo a estar da solo. Que és, m'agradaria viure en una comuna, però només sóc bo a estar sol. I és com bastant la meva puta vida. En plan, realment, jo no crec tant que el canvi social vingui des de l'individu. Jo sí que crec que, evidentment, ha d'haver-hi com una vessant individual en tot canvi i tot canvi social afecta les persones i, doncs, bueno, una i altra cosa són mútuament influencien una cosa a l'altra i jo també crec que des de mi mateix un canvi, evidentment intento ser més empàtic, intento ser potser més compassiu, tot i que potser en la compassió hi ha potser una cosa una mica més des de dalt, però bueno, intentar comprendre els motius de tothom, etc. En plan, for the win, saps? Això de puta madre. Però em costa tant dir, doncs mira, vaig a una assemblea i parlaré, perquè d'entrada penso, quin puto pal, saps? Em trobaré dinàmiques de grup que em faran pal i aquí aquests que en realitat són un grup d'amics i entro jo i és com, quería hablar de política, ¿y por qué no hablamos de cómo gestionamos los presupuestos? Quizá podríamos votarlos. ¿Cómo podríamos cambiar la democràcia? Merdes d'aquestes, saps? I, no sé, trobes aquesta gent i segur que són gent de puta mare i potser m'estic perdent un espai, però em fa pal. Sono bravo solo a estar de solo. Però per una part et fa pal, però és que justament no, aquestes dinàmiques de les que tu parlaves passen per al canvi personal de cada una d'aquestes persones, de dir, en què estic incorrint, no? Es diu, que pugui afectar... En alguna mesura sí, clar, però també crec que hi ha dinàmiques que porten a esclats de moviment, de mobilització social. Per exemple, aquí quan va passar tot el tema del procés, en el qual no vaig estar ficat, la veritat, perquè no sóc indepe, però bueno, hi havia tot el tema i tal, i molta gent que mai s'havia vinculat políticament, de cop i volta, pam, estava dentro. L'energia. Hi ha una energia de moviment, de canvi, que a la gent també li mola. Era una cosa que va sorgir i que es va promoure, de fet, des del govern i des de certs partits i organitzacions. Per tant, hi ha com un esclat que no depèn tant del canvi social o del canvi individual, però que pot generar un canvi individual, saps? Per tant, bueno, no sé, igual que la Revolució Russa, però... Perdó. Volia fer un matís d'individual i treball personal, que crec que aquí està el matís. Fer un treball personal no implica tancar-te a l'habitació sol i no relacionar-te. De fet, molta gent que es tanca a l'habitació sol és perquè no fa un treball personal per poder-se relacionar bé, no? I en la línia que deia el Carlos, de fet ja ho deies tu, el problema, a mi personalment m'agrada molt treballar personatge, ego, personalitat, no? I anar cap aquí, no? I el problema moltes vegades d'aquests moviments són les quotes de poder. És l'ego, és des d'on es fa, no? I per tant, també hem de poder trobar, des d'aquest treball personal que pugui fer cadascú i connectant, hem de poder trobar espais, igual que aquest és un espai lliure de fum, no? Pues, espais lliures d'ego, saps? Estaria bé, espais lliures de personatges, no? Sí, clar, i a partir d'aquí poder treballar. És molt difícil, això. En tot cas, Juanma, parlaves de m'agradaria viure en comunitat. Vull ara tocar terra una altra vegada. Viuríeu en comunitat, els que esteu aquí? No. No, però i ho explico molt ràpid, perquè és algo que tinc bastant parlat. A vegades, precisament perquè viure en comunitat implica comprometes profundament amb la comunitat i implica que tothom es comprometi profundament amb aquesta comunitat. I hauria de trobar unes persones brutalment ideals per aconseguir estar segur amb això, no? Si vius en comunitat, estàs dient que l'educació dels teus possibles fills depèn de tots.
Aleshores, és molt important que aquí hi hagi molta consciència col·lectiva i responsabilitat compartida i un tipus d'escolta que a mi se'm fa difícil d'imaginar. I que potser s'ha de passar per tot un treball previ enorme del que deia l'Oriol abans, que no, vinga, va, anem a fer una comunitat i al cap de 4 mesos ens estem tots tirant els mobles pel cap. Exacte. Aleshores, jo malgrat abans hagi dit, ostres, vull involucrar-me més en els espais socials del meu voltant, jo tinc molt conscient que dono una certa prioritat al meu espai personal i una cosa no treu l'altra. És com jo em vull involucrar col·lectivament, però sé que hi ha certes coses que jo posaré uns límits que no admeten debat i diàleg. I aleshores en una comuna això no crec que pugui funcionar. Jo opino bastant com ella, sí. Fa respecte, no?, viure en comunitat. Jo és que ho veig molt complicat, sincerament. Aviam, partim també d'un món, com dèiem, individualista, llavors és com anar d'una cosa a l'altra és difícil. I a més que estar d'acord tot amb alguna cosa és com molt complicat, no? O sigui, aquí entra... A veure, he de reconèixer que jo no tinc molta idea política, però no estic molt involucrat, però sí que és veritat que el fet que hi hagin partits diferents amb opinions diferents ja indica que tots no volem el mateix. Llavors, en quin punt podríem fer una comunitat i que tots busquéssim el mateix? No sé, a mi se'm fa bastant complicat imaginar-m'ho. Oriol? Espera, mira, tu que ets, que tens la teva entitat, ets president d'una empresa d'educació emocional, amb gent que es treballa molt, no sé què, t'aniries a viure amb tots els... Sí, amb ells sí. Amb tota l'empresa. Sí, de fet anava a dir precisament això, no? Que primer, què s'entén com a comunitat? Perquè jo tinc exemples d'una comunitat, per exemple. Sí, tu vas dir una vegada en un capítol, vas dir, tinc 1000 exemples d'experiències que han sortit malament. Sí, doncs no em puc retractar. Tinc un exemple molt positiu d'una comunitat de 6 persones que fan la criança plegats, que viuen juntes, en un pis gran, superxulo, 2 plantes, però és una comunitat que s'ha anat formant molt orgànicament. Crec que pots dir qui és perquè va passar per aquest podcast i ho va explicar una mica. Doncs sí, és la Laura Torrella. A mi em sembla molt bé. I les avantatges que té això, no? Per persones joves que treballen en aquest món, vull dir que és ideal. Però han fet un treball segur per arribar aquí, és orgànic, no? I tinc altres exemples de comunitats que no. Per què? Doncs per ego, per interessos, per jocs de poder, que dèiem, no? Ara, amb la meva entitat... És a dir, què s'entén com a comunitat i què s'entén per viure? Perquè si tu generes vivències en comunitat, sí, a mi m'agrada generar vivències en comunitat. Crec en la comunitat, viure en comunitat, si s'entén globalment no, però tenir vivències en comunitat i amb gent que tu esculls, sí. Perfecte. Una altra pregunta. Sou de fugir de la ciutat? Fugiríeu de la ciutat o esteu bé? Així ràpid. Hòstia, justament ahir parlàvem una mica d'això. Brutal seria intentar... Què passa aquí? Perdó, no passa res, no se sent. Com m'està dando la manita, saps? Magnífico. Perdó, això volia ser discret i t'he xafat el discurs. Espera, que va. Que ahir estava parlant justament d'això, en plan de... Pau, imagina't pirar al monte, no? D'entrada penso, brutal, estic fins als collons d'aquesta puta ciutat, vinga. Però després estàs a un poble petit, no coneixes a ningú i comunitats molt tancades, moltes vegades són llocs així tan petits i si és el Pirineu potser a l'estiu està a muerte, però a l'hivern llavors no hi ha ningú i tampoc pots sortir si no tens cotxe o si tens cotxe, bueno, on collons vas? No sé, una mica així. Jo crec que m'acabaria fent pal. Sí que podria fer com uns mesos de monje a muerte, d'estar ahí, no sé, llegint i tal, però no podria viure al monte així. La resta... És un objectiu vostre, Adrià? Tu t'agradaria? Jo sí que marxaria... Clar, l'opció radical d'anar penjat a la muntanya sí que no la veig també per una qüestió professional, no? De que jo em moc al voltant de centres culturals i si m'aïllo molt no puc d'esto, però sempre poso l'exemple que me n'aniré a viure al Figaró, que és on comença el Montseny,
té accés de tren i són casetes bastant aïlladetes. És el meu somni, en part també perquè jo faig una feina on molesto moltíssim els meus veïns i jo, o sigui, ho passo malament. I dir, poder estar aïllat, fer el meu soroll sense que ningú se'n vegi afectat és algo que em donaria certa pau. Últimament estic sentint molta gent que vol anar al Figaro, justament. Crec que com si R3, crec que està passant. A mesura que els lloguers van pujant... Hi haurà una bombolla al Figaro. Gent de Barcelona. La resta així ràpid, sí o no? Tu ja vius fora de la ciutat, Pau, no? Sí, jo visc a un poble, però sí que... Vindries a viure a la ciutat? No, mai. Sí que és veritat que quan vaig a Barcelona, per exemple, és una que m'agrada molt, perquè, òbviament, és com tot urbanitzat, que hi ha molts llocs per anar a sopar, per tendes, i és una que mola, no? Molts estímuls. Molts estímuls i es disfruten, però no per viure sempre. Però, per exemple, aquest cap de setmana passat he estat sol a casa perquè els meus pares s'havien anat a una excursió, etc. I això m'ha fet poder estar sol i sí que no plantejar-me d'anar-me al monte, crec que no fa falta, però sí tenir el teu espai d'estar un cap de setmana sol, fent-ho tu tot, organitzant-te els dinars, sopars. A veure, m'imagino que potser ho feu més vosaltres, en el meu cas no, perquè visc a la meva família, però em suma moltíssim poder tenir aquests espais de tu sol, la veritat. Oriol? Ràpid. Jo visc al centre, la meva casa és un oasis, està superbé, però als carrers és horrible. I en quan pugui, per situacions familiars sobretot, segurament sortiré de Barcelona. Jo faig un apunt molt ràpid, perquè anem tard, però la sensació per molta de la gent que vivim a la ciutat és que a la ciutat es concentren moltes de les violències econòmiques, socials i culturals que hi ha en la societat actual, es concentren molt quan estàs vivint a la ciutat i aleshores el desig de fugir crec que és bastant compartit, malgrat el pots arribar a comprometre per altres necessitats. Clar, molt bé, un apunt molt interessant. Una pregunta abans d'acabar aquest bloc, però heu de contestar ràpid, o sigui, podeu dir resposta i una frase d'argument com a molt. Si poguéssiu solucionar només una problemàtica dintre totes les problemàtiques que engloben la interseccionalitat, no?, una problemàtica global, que diguis el canvi climàtic, el masclisme, la pobresa... Home, m'ha dit puto demagogo, no? Estàs pensant? És massa complex, perquè el canvi climàtic és com la fi del món, per tant, què alternativa hi ha això? No, però jo dic, què us fa més... No estic dient que no haguem de resoldre la resta, no estic dient anem a posar tota l'energia només en una, no estic fent apologia d'això, sinó només estic dient quina cosa us preocupa més, quina us fa més por, quina, no sé, quina dius, això és el... no sé, l'amenaça més heavy de totes, perquè hi ha moltes i també s'han de reconèixer totes. Salut mental. Vale? Em toca? Bueno, qui vulgui. Canvi climàtic, sí. És la fi del món, és l'apocalipsi. Sí. Canvi climàtic mitjançant política més aviat socialista. Intentarem que dintre de tot anar treballant en tot. Com per acabar amb el canvi climàtic, per pal·liar els efectes del canvi climàtic, cal fer una transformació social tan bèstia, doncs s'ha de canviar tot, o gairebé tot. Ha de canviar molt. Clar. La forma en la qual comprem i consumim i produïm i treballem i posats vivim. Ho canviem tot, està clar. Exacte, és canviar tot el model social, econòmic... Podria ser que ens portés a una dictadura feixista ecologista, jo què sé, saps? Podria estar guai fer-ho millor, ja que ho hem de canviar tot, doncs fem-ho bé. Tot el que es faci des d'una energia acabarà com era aquesta energia. Si tu fas quelcom per la pau des de la violència, aquesta pau tornarà a acabar en la violència. Però jo m'aniria al canvi personal, un altre cop. Què hem de canviar al món? Doncs hi ha una pel·li que es diu Planeta Libre, Le Belle Verte, que hi ha una persona que ve d'un altre planeta i és capaç de treure el personatge de la gent, saps? I posar aquesta gent en autenticitat, en ego, en tal. Jo faria això. Faria un cling, pum. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies. Fem una miqueta, no sé si teniu alguna publicitat, alguna cosa per fer ja que esteu aquí. Adrià, no sé si vols anunciar, això sortirà en un parell de setmanes, jo crec, menys. Novembre i desembre fem gira per Barcelona amb l'Elia Sampai, Barcelona Districte Cultural, a varis centres cívics. Crec que uns quants dels concerts seran gratuïts, o sigui que estigueu atents a això. Com va la teva pròpia banda, el projecte? La meva pròpia banda va bé. Començarem assajos molt aviat i gravarem ara a l'octubre-novembre. Molt bé, doncs ja ho sabeu, Adrià Pagès amb l'Elia Sampai. La banda tindrà nom? Encara no el saps. De moment
no. De moment no hem publicat. Perfecte, molt bé. Pau, tu com et va el tema dels vídeos? Van bé. Passa que, ara he fet una mica de parón. Vale. Crec que ho necessitava. Vacances? Sí, una mica de vacances. Però igualment, si em voleu seguir, és Pau Muñoz, simplement, i, si em veieu la cara, la reconeixereu. Molt bé. Oriol, Juanma, no sé si voleu anunciar alguna cosa. No, tot el que faig és a casa meva, així que res. Busqueu Equip SER i SER Esport en xarxes i molt del que hem parlat aquí es treballa a través de les formacions de SER. Perfecte, doncs moltes gràcies. Oriol, tens 2-3 minuts per fer, si vols, fes les preguntes que t'havies preparat. L'Oriol té unes preguntes preparades, oi? Com és la dinàmica? La dinàmica és la que m'has demanat. Bàsicament, jo dic una frase i va de creences, per tant, heu de treure el primer que s'us ocorreixi. Ho farem en ordre sempre? Sí. Farem el mateix ordre? No, però fem una diferent a cadascú, no? No. La mateixa tots? La mateixa i ràpid. Vale. I si ens dona temps de 5 o de 6... Vale, anem a veure... La idea no és pensar molt, no? És pensar zero, el primer que vingui. Tampoc cal dir una xorrada que no tingui res a veure, sinó ja veureu, que porta. I si alguna pregunta es repeteix, no passa res, forma part de la dinàmica, no penseu, aquesta ja l'ha dit, no, forma part de la dinàmica. Som-hi. Vale? Vaig ràpid, fem aquest ordre, d'acord? La vida és... Una mierda. Calor. Això també he pensat una merda. Ja està. Bonica. El moment actual és... A gas. Ràpid. Difícil. Complicat. Crec en... Déu no. La gent. Amb mi. No ho sé, no sé què crec. Estic treballant amb mi mateix? No. En concentrar-me. A vegades. Perquè vull. No puc veure les notícies que parlen de... Venezuela. Puc veure-les totes. El Barça. De guerra. Vinga, una altra. És fals, és mentida que... Els impostos no financien l'Estat. Tot anirà bé. Que cridar més no et dona la raó. No sé. M'entristeix... La mort? La violència masclista? Aquestes coses, el canvi climàtic, tot això. La violència en general. El moment actual és... Una merda. Dur. Molt estressant aquest podcast. Bonic. I la vida és... Ahí estamos. Calor. Una oportunitat. De sorpresa. Ja arribem a la part final. Abans tu, Oriol, bé, per si algú no ho havia sospitat, crec que tampoc és això el final de la vida moderna, allò que feien un gir de guió i deien s'ha acabado, doncs també aquest podcast està acabant, i abans tu parlaves, Oriol, has comentat una pel·lícula. A mi m'ha vingut molt últimament la pel·lícula potser no la coneixeu perquè és antiga, de La princesa prometida. És una pel·lícula que mai he sapigut si és irònica o no és irònica, en plan si s'ho prenien en sèrio o no, quan l'estaven fent, no era una comèdia, però té el personatge aquell famós de l'Íñigo Montoya. Sabeu la frase o no? Soy Íñigo Montoya, tu mataste a mi padre, prepárate a morir. Tu la saps? Vale, llavors, aquest personatge, tota la pel·li està obsessionat en que havia de trobar l'assassí del seu pare per venjar-se, no? I al final de la pel·lícula era bastant... Bueno, sí, faré spoiler, perquè és una pel·li dels anys 80. Atenció, spoiler. És dels anys 80. Ja has tingut temps de veure-la, xato. The Princess Bride. I llavors, al final de la pel·li, aconsegueix el seu objectiu, i quan acaba la pel·lícula, doncs el protagonista, perquè aquest és un dels secundaris, o dels principals, el protagonista li diu què faràs ara? I el tio diu, no tinc ni idea, saps? Llavors, ara una mica hem estat aquí amb Generació Perduda a tope, tampoc era una obsessió meva fer-lo, però va haver aquesta oportunitat de poder reprendre-ho i vaig endavant, i ara estic una mica com a l'Íñigo Montoya, aviam què farem ara. Llavors, la meva proposta és per acabar això, ja veureu, farem un discurset, oi, Adrià, que tenim preparat. Quan acabem això, necessito una persona
o sigui, farem un fundido negro, acabarem amb un fundido negro, llavors necessito una persona que apagui els llums i després, no sé si què preferiu, que una persona, tu Juanma, que tu que vas amb el cabell llarg i tal, molt Íñigo Montoya, et falta el bigoti, potser... N'he fet d'aquest matí. Potser podria... no sé si podem fer tots, o només jo, o un de nosaltres que fes hola, soy Íñigo Montoya, tú mataste a mi padre, prepárate a morir, pam, i fundido. Potser tots a la vegada, no? Tots a la vegada. Ja que això és 360. Com és 360, tots apuntem a la càmera. Hi ha algú que vulgui apagar el llum? Algun voluntari? Tu que estàs a prop, Adrià? Vale, però després del discurs, oi? Clar, tu saps el que has de fer. Si vols la línia Montoya, et quedes alliberat i apagues la llum. Vale, l'apago després de l'Íñigo Montoya. Exacte. Perfecte. Vale? Doncs bé, això ha sigut tot. Això sí, us vull agrair, ja que estem abans d'acabar, doncs agraïm a Juanma Díaz. Merci. Per haver vingut. Adrià Pagès. Oriol Julià. Pau Muñoz. A la Peixera, gràcies a Josep Lluís Perpinyà Levis, no? Alias Levis. Gràcies per ser avui amb nosaltres. I jo, Carlos Bueno. Ara sí, Josep Lluís, espera un moment, que ens posarem la roba adient. Ens traurem la gorra al fòrum. Anava a dir, aquesta gorra no l'has explicat, eh? La gorra del fòrum, perquè, Juanma, tu vas estar aquí capítol. Recordes una mica? Va ser magnífic, vam parlar del fòrum. Increïble. Fòrum Tu vols sempre dir als alguna cors. cosa, Oriol, del fòrum, ja que estem, ja que s'ha preguntat? Per què? Perquè sóc el més gran? El Pau em sembla Perquè el Pau no havia nascut? No se'n recorda, com a mínim. Perquè així fem temps. Si Clar, no sabeu exacte. de què va lo del fòrum, heu de veure tots els capítols de Generació Sencers, Perduda i aleshores tots. sabreu el lore de totes les Exacte. coses que hi ha aquí a la Exacte. taula. Vale, doncs, Josep Lluís, quan vulguis. Welcome, my fans. Benvolgudes, amigues, Bons, amics i amiguis. I'm to be short. Seré breu. It's now the Arriba la tardor de Generació Perduda. Generation, Se'ns the days escurcen are short. els dies. After Després de 3 chapters, mesos 3 months, i 10 capítols, the season aquesta temporada acaba. But no yet. Però no només això. This is Probablement the end. també és el final d'aquest videopodcast. En els nostres repetits contactes amb Ràdio Sants vam intentar suplir l'altra generació perduda, però l'única resposta que vam rebre era que ens avisarien quan es deixés de fer algun dels seus programes de iaies. Agraïm al Diari de Barcelona per acollir-nos a casa seva. Ara, però, com tants d'altres han fet abans, toca fer caure el taló, conèixer la parca, penjar les botes, anar a l'altre barri, estirar la pota, matar el lloro. Fins a que ha arribat la vida de Generació Perduda. Ja no podrem cridar mai més que Visca Generació Perduda. Hola, soy Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre. ¡Prepárate a morir! Bueno.